Per segona vegada s'han celebrat les Jornades Europees del Patrimoni a Cardedeu, amb un itinerari per conèixer les cases de pagès més significatives de la vila. L'activitat ha començat amb una petita explicació al Museu Arxiu Tomàs Bellvei i seguidament els excursionistes s'han posat en marxa, uns a peu i altres en bicicleta. Tot i que el mal temps ha fet redissenyar el circuit, s'han pogut visitar fins a 6 masies. La història de cada casa de pagès s'ha pogut conèixer en primera persona perquè els seus propietaris han explicat les seves característiques. La ruta serà molt interessant, penso jo, perquè, a més, els propietaris d'aquestes masies ens atendran. Per tant, ens explicaran una miqueta coses que no estan en els llibres ni en la història. L'activitat ha plegat prop de 40 persones interessades en conèixer el seu territori i la història del patrimoni de Cardedeu. Jo fa 32 anys que vinc a Cardedeu i no coneixen els entorns, això, les cases, tot això. Llavors està bé que es faci per donar a conèixer coses que no coneixem la gent que viu al poble. Doncs hem vingut perquè estem fent un projecte de l'Institut IES el SUI sobre les masies de Cardedeu. Escriurem un article i el publicarem al periòdic de l'Institut. Jo amb el que m'he quedat més és de la plaça del davant del museu, de que la Marta ha explicat que si rasques una mica amb el peu, hi ha restes de la vila. Els participants han visitat Can Pere Xic, Can Suari, Can Pere Montells, Can Nicolau, entre d'altres cases de pagès que encara estan habitades. En algunes s'hi manté la seva activitat agrícola i ramadera, mentre que altres són restaurants.